El Colmado Baró és un dels negocis centenaris de la ciutat de Reus que encara es troba en funcionament. Després de tres generacions, ara li toca a la nani assolir el càrrec de propietària del negoci, que va obrir el seu besavi fa 106 anys. Tot i que es va plantejar tancar, creu que ara és el moment de fer seva la botiga. Era un canvi personal que necessitava, que jo em pensava que era marxar i fer una cosa totalment diferent, però al final vaig entendre que no, que jo el que tenia ganes és de crear un projecte aquí dins, que me'l sentís més meu i que, bueno, que em fes il·lusió. La botiga està reformada i torna a estar novament oberta al públic. La intenció és oferir un producte de major qualitat i que els permeti desmarcar-se dels supermercats, però sense perdre l'essència que caracteritza el negoci. Una actualització necessària per adaptar-se als nous temps i que esperen que es continuï adaptant durant les següents generacions. Jo crec que cada generació ha anat fent la seva aportació i la seva actualització dins d'aquestes quatre parets, no? I ara doncs, ha passat el mateix. I al final, bueno, doncs, si d'aquí una altra generació torna a passar, doncs serà un orgull. A qui també ha sorprès la nova cara del Colmado Baró és el Josep, el pare de la nani, que ara es jubila i veu amb orgull que el negoci pugui continuar obert 100 anys després. Reconeix, però, que els temps i la forma de comprar han canviat molt des que va agafar el negoci del seu avi. És una alegria molt gran que doncs, el que va fer el meu avi doncs, encara es pugui continuar, que no semblava que fos així. Jo, fins no fa gaire, encara comptava amb paper i llapis els comptes. Ha canviat molt i tot, el vent en si ha canviat. Jo quan vaig començar, penso que la gent venien a comprar 100 grams de sucre cada dia pel gasto del dia. Això ara fin dia no és impensable. Aquest traspàs de propietaris ha estat facilitat pel servei Reempresa, que l'Ajuntament de Reus ofereix als negocis com una alternativa al tancament. Ara, de la mà de la seva nova propietària, el Colmado Baró continuarà deixant la seva impremta a Reus 100 anys després de la seva obertura.